I benvingudes, gràcies per venir un dia tan assenyalat. D'aquí una setmana justa lliurarem els premis del segon certamen literari Neus Català, organitzat per Òmnium Priorat, i normalment intentem, pels vols d'aquestes dates, doncs, fer xerrades i conferències relacionades amb la recuperació de la memòria històrica. Ahir, per exemple, va venir l'historiador Jordi Barra, que va fer una xerrada sobre els deportats prioratins de la Guerra Civil pels alumnes de l'Institut de Falset i de Cornudella, i avui la Griselda Belenguer farà una xerrada tertúlia sobre el paper de les dones en la lluita contra el feixisme. La Griselda Belenguer Mercader és historiadora, és autora de la primera biografia autoritzada de la Neus Català, va recollir les seves vivències i experiències a primera mà directament de la Neus, al llarg de moltes converses, i es van fer molt amigues, crec. I la biografia Neus Català, memòria i lluita està exhaurida perquè només hi va haver una edició, però l'Elisenda permet la redistribució digital, citant a l'autora, òbviament, i sense ànim de lucre, per coherència amb la recuperació de la memòria històrica que tant reivindicava la Neus, perquè no quedés en l'oblit la memòria de les seves companyes i víctimes del feixisme. I, a més a més, a part d'historiadora i biògrafa autoritzada de la Neus, és promotora, juntament amb el Partit Comunista de Catalunya, el militar de la Neus, llavors, de la web neuscatalà.cat, una mica també per difondre el llegat de la memòria històrica de la Neus i l'exemple de la figura de la Neus que, com ja dic, malauradament encara requerim que aquests exemples, no, amb el feixisme que rebrota pel món, doncs, siguin presents. I no m'allargo més perquè tenim moltes ganes. Molt agraïts que hagis acceptat la nostra invitació. I segur que tots participarem i ho enviarem a la xerrada. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies, Neus. I mira, se sent bé? Sí, no? Gràcies a Òmnium Cultural del Priorat per haver-me convidat a Falset, perquè la veritat és que venia de petita, perquè teníem una família coneguda a casa meva, i encara venia quan hi havia aquella carretera d'altres corbes, per tant tinc el record aquest de marejar-me molt. I després Falset sempre m'ha quedat de passada perquè he anat sempre als guiaments directament a veure la Neus, que és que no havia vingut mai, no havia pogut fer ni aquestes xerrades de la Neus en alguns llocs de Catalunya, però aquí a Falset encara no havia pogut mai, o sigui que moltes gràcies per haver-me convidat. I per dir-vos, primer de tot, que fer un acte de memòria històrica, fer un acte de memòria de la Neus Català, és fer un acte de recuperació democràtica davant de la situació política actual, tant a Catalunya, a Espanya com al món, també amb una data tan assenyalada com avui, no?, de l'1 d'octubre, i també davant de l'adveniment del neofeixisme, no?, sobretot amb els últims resultats electorals a Itàlia. Llavors, us diré una frase que deia la Neus, perquè entengueu què significa fer un acte com aquest avui. Ella deia que recuperar la memòria és recuperar la justícia. I és recuperar la... Perdoneu, que... És recuperar la democràcia i, per tant, és recuperar el per dintre dels que vindran després de nosaltres. Per això, aquest era el sentit que per la Neus tenia fer un acte de memòria històrica. També dir-vos que fer una xerrada d'homenatge a la Neus Català, per mi, és símbol d'unitat i d'esperit democràtic. Què vol dir això? Que el reconeixement del seu testimoni i de la seva lluita ha unit a persones, a gent, a personalitats de tots els colors polítics, des de l'esquerra més radical fins a la dreta moderada. Inclús això es va veure en el seu propi enterrament a Móra la Nova. És a dir, la Neus representa unitat. Això què vol dir? Que per aquesta raó us he de dir, penso, no?, quan estava pensant una mica en preparar-me aquesta xerrada, en què podia dir de nou, diguéssim, crec que la Neus no estaria gaire contenta amb la situació política actual del govern de Catalunya, que crec que ella demanaria o reclamaria unitat davant del feixisme, com la que va representar el seu partit, el PSUC, sobretot durant la transició i els primers governs democràtics. Aquesta unitat crec que la Neus no consisteix, crec, en titllar a ningú de botifler, a veure qui és més independentista que aquí, o bé en desfer un govern sorgit democràticament a les urnes del poble de Catalunya amb interessos partidistes, sinó que la unitat, com deia ella, en una imatge seva que va córrer, no sé si la veu rebre, que va córrer molt per WhatsApp, la Neus deia, molta gent creu que lluitar
és agafar un arbre, però no, lluitar és unir-se per defensar un arbre. Aquesta idea que quedi clar de la seva època, segurament la idea de la Neus no era la d'aconseguir la independència de Catalunya. Ella era més aviat federalista. Però sí que sempre la Neus va defensar l'autogovern de Catalunya, totes les institucions de Catalunya i la cultura catalana. Això ho va defensar sempre. I per tant, ella estava pel dret a decidir, que és el que vam intentar fer fa 5 anys, l'octubre de fa 5 anys. Per això m'agradaria ensenyar-vos, ja que estem aquí a Falset, una cosa que vaig descobrir fa uns anys, perquè he estat continuant investigant i trobant documents de la seva vida, gràcies també al Miquel, que el tenim aquí, que és, potser coneixeu, és l'exalcalde dels Illanets, i ell, quan vam anar a l'arxiu de Falset, hem trobat documentació de la família de la Neus, tot això algun dia sortirà, també, si ho podem publicar, sortirà de llum, i gràcies al contacte que ella em va proporcionar d'un senyor que es diu Jaume Teixidor, que és de, no sé, potser alguns el coneixeu, vaig trobar una fotografia que m'agradaria ensenyar-vos per demostrar que la Neus, mireu a veure si la podem ampliar, aquesta és una fotografia. Per què la vaig trobar jo, aquesta fotografia? La veieu, la Neus? Veieu que surt a Plaça de la Partera? Vosaltres ho coneixeu més bé que jo. Això és la primera manifestació de l'11 de setembre l'any 77. Tots us recuperarà la democràcia. La Neus i el seu segon marit, en Fèlix, van poder, i el seu segon marit també estava condemnat pel franquisme i no va poder tornar. La Neus sí que va poder tornar a Espanya i a Catalunya a partir dels anys 50 perquè ella tenia la nacionalitat francesa. Però el seu segon marit no va poder tornar fins que va morir Franco. Per tant, ells quan van tornar, com que no tenien casa a Barcelona ni a cap lloc, ells van tornar als Guiamets uns anys mentre buscaven un pis prop de Barcelona i, per tant, ells van reorganitzar el PSUC a la comarca del Priorat. La Neus sempre deia, visca les joventuts comunistes dels Guiamets, i enganxaven cartells amb el seu segon marit, i llavors ella devia participar a l'11 de setembre de l'any 77 a Falset. No sé si reconeixeu el balcó, abans que passàvem caminant. Sabeu quin balcó és? Llavors la Neus la podeu veure? Pots ampliar una miqueta? És aquesta d'aquí. Clar, és que aquí va ser un gran descobriment. Veieu? La veieu a la Neus? És a dir, la persona que està... Aquesta és indubtablement la Neus català, perquè sabeu que ella portava unes ulleres molt característiques, que era perquè tenia fotofòbia pels focus del camp de concentració i per tant ella tenia aquestes ulleres, que tothom la coneix per les ulleres aquestes fosques, i per tant jo vaig veure clarament que era ella. I per què jo vaig pensar, a part que és lògic, quan ella va tornar a la transició aquí a viure a Catalunya, clar, lògicament ella va participar en tots els moviments de l'època, evidentment era lògic que ella participés a la primera diada de l'11 de setembre Falset. Però jo ho vaig deduir, o jo vaig pensar que hi podria haver estat, si tires enrere, m'ensenyes l'altra foto. La del discurs? Sí, la del discurs. Jo vaig pensar perquè, mireu, això que és un discurs amb la lletra de la Neus, veieu? És la primera pàgina només del discurs. Jo tinc quasi tot el discurs sencer escanejat. Això és un document que ella tenia a casa seva quan jo l'anava a visitar. Ella vivia, ella després va comprar un pis a Rubí, a Vallès, a prop de Barcelona, i va viure uns anys a Rubí. I jo, quan la vaig entrevistar per fer el llibre, doncs anava a Rubí. I ella tenia aquest discurs allà sobre la taula i ella m'explicava, mira, aquest és el primer discurs que em vaig preparar per la diada de l'11 de setembre. I ella el que va fer és preparar-se l'explicació de Rafael de Casanova, de la guerra de successió del 1714, una mica per haver de ser mirada a parlar. El que no sabrem mai és si ell aquest discurs el va... Clar, això s'hauria de parlar amb algú que hagués estat aquell dia i que se'n recordés que la Neus Català va parlar en aquest acte de la diada. En tot cas, ella es va preparar el discurs per seguir d'explicar l'origen del 1714. O sigui que és la primera vegada que explico això al públic, aquesta troballa, clar, ell al dir-me que havia estat a la primera diada de l'11 de setembre, jo vaig contactar amb aquest senyor, que té un arxiu fotogràfic, i em va trobar aquesta fotografia. I aquesta fotografia, si la tornem a posar, hi participa una parenta seva, la Rosalia era parenta de la Neus.
Miquel, bueno, la Rosalia és aquesta, perquè és una persona de Guiamets, no? Aquesta senyora que estava molt de parlar, doncs que va, que era mestra, oi? Que sí que era mestra. Llavors, doncs, doncs, segurament estava també està implicat el dia de la dia. Va, doncs ja estem. Va, doncs què més us volia explicar? Us volia explicar això, no? Us volia dir la unitat, no? Que crec que la Neus reivindica de tots els partits polítics, unitat de, almenys de la gent que està pel dret a decidir, val? I també us he de dir que la Neus realment... sí, bueno, si també si poses, ara si poses una de les fotos, les altres fotos. Yes. Sí. Sí, sí, bueno, passa... Sí. Bueno, sí, no, posa una per una. Bueno, heu vist... O sigui, quan posis una, espera que l'esperaré així. Ja. Sí, sí, sí. Torna enrere, perdona. Sí, vale, aquesta veieu, el que amplia, la pots ampliar, però llavors és... Vale, perdona. Vale, veieu, aquesta és la frase que jo us he llegit abans. Molta gent creu que lluitar és agafar un arma per lluitar és unir-se per defensar una idea. Vale, passem. Bueno, aquesta és una imatge que sempre poso perquè, no, per una mica explicar allò que sabeu que la Neus, els últims anys de la seva vida, no, ella pensava allò de un ocell vol morir al niu, i ella per sort va poder tancar el cercle i va poder tornar a casa seva, és el que va estar els últims anys a la residència geriàtrica dels Guiamets. Sabeu que va morir als 103 anys i d'una manera bastant força digna. I sabeu quan ella posa això, no? Tenia, va estar molt bé, doncs va poder llegir fins a l'últim moment, conversar, jugar al dòmino, vull dir que estava molt bé. I, si ja pots passar, vale. Bueno, aquesta és una altra foto precisament del Manel Sales, de quan va donar Creu Sant Jordi. I aquí és per demostrar, doncs, no, que la Neus estava evidentment pel dret a decidir i per tant va participar tant en la consulta del 9N com en el referèndum de l'1. Va, aquesta és una, bueno, és una imatge o una escultura que li van posar fa molts anys, vale? Que després faria referència a Rubí, a Ripollet, vale? Una rotonda de Ripollet. Vale, i aquest és el casal popular de Ripollet, vale? A Ripollet li han fet bastants homenatges, vale? Llavors aquí, bueno, aquí es va decidir fer aquest mural, el va pintar el Roc Black Bloc, que és un, bueno, és un muralista, un grafiquero molt, molt conegut, i ell va pintar aquesta veieu que són les tres generacions, no? Com si haguéssim la infància, no? El pas a la joventut i a la vellesa, no? I hi ha dues frases molt característiques, val? Una és la d'aquesta d'aquí dalt, no deixem de lluitar quan envellim, això és una cosa que deia molt la Neus, no? O sigui, que crec que coincideix amb el que li passava a la Neus. No deixem de lluitar quan envellim, sinó envellim quan deixem de lluitar, val? Per tant, això és el que una mica crec que la Neus sempre ha volgut transmetre, no? Perquè ella, doncs, em deia a mi quan estava a la residència, em deia em sento vella perquè no puc caminar, però tinc l'esperit jove, no? Me'n recordo que quan hi havia el 15M a les places de Barcelona o quan venia el 8 de març encara li hagués agradat, no?, mobilitzar-se i sortir de la residència i fer una altra cosa. I també, molt important, aquesta frase és una frase novel·lada per la Carme Martí, val? Però no és una cosa que ella l'hagués dit mai, la Neus, però la podria haver dit, no? Perquè realment, i jo crec que fent un acte com aquest avui, doncs, li estem respectant el que ella volia, no? L'única mort que em preocupa és la de la memòria, no? Per tant, l'important és que continuem, per ella, la Neus, doncs, només li importava aquesta mort. I després, bueno, això també era per ensenyar-vos aquest és el meu llibre, vale? La memòria i lluita, i perquè veiéssim els altres llibres més passant. Sí. Bueno, això és a mi, jo entrevistant-la, perquè ella també vivia a França, tenia un pis a França, a la perifèria de París, també. I aquest és el seu llibre, que després en parlarem. Sabeu que la Neus bueno, va fer ella mateixa historiadora, aquest és el seu gran, també, per la seva lluita és la de la memòria, no? Ella va fer un llibre que es diu De la resistencia y la deportación, 50 testimonios de mujeres españolas. Ella va fer de historiadora i ella, per anar-se de la seva butxaca, doncs va decidir, a partir dels anys 60, recórrer tots els departaments francesos i anar, doncs, a entrevistar a dones i també algun home, algun
antic guerriller, algun inclús general de les guerrilles espanyoles, entrevistar-los perquè parlessin del paper de les dones i dels homes durant l'exili, durant la resistència i amb la lluita contra els nazis, contra el feixisme. Després en parlarem, eh? Però aquí soc jo uns quants anys més jove, els Guiamets, entrevistant-la, per conèixer una mica doncs, el seu lloc d'origen, perquè després ja ho explicaré, no? Jo crec que part de la seva lluita o del que ell ha aconseguit és gràcies als seus orígens rurals dels Guiamets, que ella sempre reivindicava. Vale, aquest és el seu llibre reeditat per Península i després, sí, endavant, aquest és la presentació del meu llibre i endavant, endavant. Vale, i aquest és el llibre que va reeditar per el centenari dels 100 anys, quan ella va fer 100 anys, la Generalitat de Catalunya, el Memorial Democràtic, li van reeditar el seu llibre. Per tant, ella va... vale, aquest és el llibre, això és a casa seva avui. També hi ha un altre llibre més de l'antifeixista d'Europa, de la Marta Llero, que també és una mica... és més, parla més de les dones en general, però com a fil conductor de l'ús català. I aquest és un altre llibre que també va reeditar el Periódico de Catalunya, com segur que el teniu a casa, perquè també és conscientisme el seu llibre traduït, el seu testimoni traduït al català i també una entrevista de la Rosa Massaguer, una periodista del Periódico. I aquest és, bueno, sabeu que hi ha un documental també que podeu veure a TV3 a la carta, segurament, si us interessa el tema, que es diu Ravensbrück, l'infern de les dones, que és el camp d'extermini on va anar a parar la Neus. I bueno, aquest és ella amb el seu llibre. I sabeu que anys després doncs, va l'escriptora que és d'aquí de Montblanc doncs, va escriure una novel·la de la seva vida que es diu Un cel de plom, que també està traduïda i o sigui que, de, com a fotografia. I després també així com a Montserrat Llor, és una periodista també que ha fet aquest llibre que posa la veu neonazi, també són un testimoni de la Neus. Hi ha molts més llibres, no? Però així de la Neus, hi ha a la web de la Neus Català que estic fent, que a poc aniré recopilant tots els seus actes i tota la seva bibliografia i tot això, doncs ja podeu trobar més informació. Va, aquesta és ella, veieu el Guernica darrere. Què més us volia comentar? Va, fer un reconeixement a la figura de la Neus Català és un reconeixement a el que ella va fer, però sobretot a el que ella representa, no? Per això d'aquí unes setmanes, no, quan s'inaugurarà, no sé si ho sabeu, però s'inaugurarà una plaça Neus Català aquí a Falset i s'estan inaugurant moltes biblioteques, molts instituts al seu nom, moltes places, molts carrers. Doncs fer això és perquè ella és el testimoni. O sigui, ella representa doncs, a tota... O sigui, al final, fer un representant de la seva figura no és per ella, sinó és per reconèixer totes les persones que van patir el feixisme, no? totes les persones que van viure la Guerra Civil, que van patir, que van haver de marxar a l'exili, que van fer la resistència i que van lluitar contra el feixisme. Ella, de fet, em sembla que és millor que us digui, que us posi el vídeo, ella ho va dir en un discurs, us en recordeu aquella fotografia que us he ensenyat de l'escultura de la Ripollet? Quan es va inaugurar aquesta escultura en una rotonda de Ripollet, es va inaugurar, però l'homenatge que es va fer era l'homenatge al 75è aniversari de la República Espanyola. Amb això també després tornaré. Llavors ella va dir unes paraules on veureu que el perquè ella és un testimoni, no? Si em poso, sí. A totes les companyes que m'ho pregunto per un dia a la Collet. Penso que la meva persona és massa petita per representar la patria. Jo només sóc un testimoni. Em vaig convertir en testimoni com totes les companyes que no som entre nosaltres mateixes. Nosaltres som privilegiades i quan parlem i quan ens sentem, ho fem no per nosaltres, perquè la gent sàpiga els esforços, els sacrificis i tot el règim de terror. No sols a Alemanya, sinó també a Espanya. També saludo a les dones que a Espanya, a Catalunya i a Espanya, van ser víctimes del terror feixista. Aquesta història és una de les recuperacions que s'han de fer. S'estan fent. Recuperar la memòria és recuperar la justícia, és recuperar la democràcia,
portarà el carrer per sanitat després de nosaltres. Això és tot el que es fa amb el meu nom. Jo el trec amb el nom que tots aquells companys que vaig conèixer tant a la resistència com a la deportació, que avui no poden parlar, que moltes estaven. Més un dia dir, i si alguna cosa l'he fet bé, l'he fet convençuda de que s'havia de fer la lluita sense parar, que s'havia d'arribar a un moment de llibertat i cada dia. Avui estem vivint un moment de llibertat i de democràcia, però no es poden parar. La llibertat us conquesta per un dia, però és cada dia que l'hem de conservar. D'aquests moments que vivim, que són molt emocionants, no pensava jo quan estava al camp que arribaria un dia. El dia que estic avui aquí, això era un somni inalcançable. Penso, Judit, que Catalunya i Espanya pugui tirar endavant els seus desitges, els seus projectes, que són de democràcia i de llibertat i de memòria democràtica. Molt alegre per vostre civil i un crit que sempre vaig donar als trajectes, a les prisons, a Ranjo, visca la República. Bueno, jo, com que és un vídeo que no s'entén molt bé, us donaré, ho heu entès una mica més o menys? Bueno, bàsicament, ella veieu, ella diu que només soc testimoni. Em vaig convertir en un testimoni com totes les companyes que vam sobreviure. Ens representem nosaltres mateixes, nosaltres som privilegiades, quan parlem i quan ens expliquem, no ho fem per nosaltres, ho fem perquè la gent sàpiga els esforços i els sacrificis i la saquesa que va haver-hi davant del règim del terror feixista, no només a Alemanya, sinó a Espanya i per tota Europa. També diu, jo només voldria dir que tot el que es fa avui en el meu nom, per tant, si ella li posa una plaça a Neus Català, ella si l'acceptava era perquè jo el prenc amb el nom de totes aquelles companyes que vaig conèixer a la resistència, tant les que vaig conèixer a la deportació, que avui no poden parlar perquè moltes d'elles estan mortes i les seves cendres estan al fons del llac de Ravensbrück o dels altres camps. I després també voldria dir, no? Us he dit que només, ella també diu aquí, només voldria dir que si alguna cosa he fet bé, l'he fet convençuda que s'havia de fer la lluita sense parar i que si havíem d'arribar en un moment de llibertat, l'havíem de conquerir cada dia. Val? O sigui, la frase de la Neus que ella us transmetia és s'ha de lluitar sempre, la lluita es treballa, la vida es lluita. És això el que em dona tota la dignitat. Ja veieu que ella aquí està molt contenta perquè ella diu que hem arribat, ella diu que no s'hagués pensat mai quan estava al camp de l'Ansbruck, no? Que no sabia si sobreviuria, que hagués arribat un dia que li estiguessin fent un homenatge per haver estat deportada a Ripollet. No? I en aquell moment, per ella era un moment de llibertat. Per què era un moment de llibertat? Doncs perquè, penseu, era l'any 2005, moment de... que havien pujat les esquerres tant al govern català com al govern espanyol, època Zapatero, època del tripartit, època en què va començar doncs, el Memorial Democràtic, i per ella era un moment de llibertat, perquè les aspiracions de Catalunya i Espanya estaven sobre la taula, perquè és quan es va redactar l'Estatut d'Autonomia, imagineu-vos com canvien les coses amb els anys i amb la situació en què estem ara. No? Per tant, per ella era en aquell moment un moment d'esperança i de llibertat i per això estava tan contenta perquè per primer cop hi havia les esquerres i hi havia tot el tema de l'Estatut, que ja sabeu que ja sabem que és per culpa d'aquest maleït Estatut, no? que estem com estem. Aleshores, també us volia comentar, no? Què més ha dit en aquest discurs, doncs, o què més podem comentar d'aquest dia? L'Ajuntament de Ripollet, com us he dit, li feia aquest homenatge en el marc de la celebració dels 75 anys de la proclamació de la República. No? Aleshores, clar, això és el que a mi sempre m'agrada destacar, no? Que és que la Neus Català, si va fer el que va fer o va acabar on va acabar, com sempre ella diu, circumstancialment li va tocar doncs, acabar sent deportada, doncs és perquè el que va defensar ella era els ideals, els valors republicans. No?
Per tant, a mi no m'agrada ara dir aquí fer una edició d'història del que va ser la Segona República Espanyola, perquè crec que a la sala tot sabeu perfectament tot el que volen dir els valors republicans, però jo crec que és això, no? que la, per l'Ajus Català la República era, va representar moltíssim, no? Va representar doncs, per la dona, per primer cop a la història, doncs, els drets d'igualtat, no? Com va ser el dret del vot, del sufragi, per no parlar del dret al divorci, el dret a l'avortament. No? Com diu la mateixa Neu, sempre deia, es va notar molta llibertat per a les dones amb l'arribada de la República. Era com haver estat en una gàbia d'ocells que els deixen oberts i s'escampen. L'adveniment de la República, per la Neus, va significar sentir-la adulta i prendre consciència de que era responsabilitat de tots el defensar-la. I és que és veritat, no? Aquell règim republicà, sobretot un règim escollit per primer cop democràticament pel poble, sense topinades, sense caciquismes, no? Com fins aleshores, s'havia de defensar sense cap dubte. Tot i que va tenir mancances, ja ho sabem, ja sabem que la República se la podia criticar i la van voler desprestigiar, però és veritat que va haver-hi un govern, una època de govern de dretes, puc afirmar que fou el govern més progressista que havia tingut mai a Espanya fins aleshores. Per tant, jo crec que va ser la Segona República Espanyola un dels intents modernitzadors més seriosos que hi ha hagut mai a Europa en relació al seu temps. Per tant, és un govern que en època de polítiques d'esquerres es va apostar per millorar la vida, les condicions de la vida de la classe treballadora. És una època en què es va intentar reforçar els sindicats, les organitzacions dels treballadors, com ja sabeu. Per tant, es va concedir importants drets laborals en detriment de la patronal. També va ser un govern de la República que va intentar fer una reforma agrària que encara avui en dia tenim pendent en aquest país. També va ser un govern que va intentar negociar avenços pel que fa a un tema de gran actualitat com és el de l'autogovern de Catalunya. I també va apostar per la sanitat pública i universal, que ha sigut tan necessari últimament, per l'educació pública i laica. Per tant, la República, els valors republicans i tot el que significava la República és el que va defensar la Neus. I és aquí on clau, i realment ja sabeu que aquesta República, doncs, al final, doncs, evidentment els privilegiats, doncs la van fer, bueno, ja sabeu que no els rics, les classes altes i l'altra jerarquia catòlica no ho van permetre i van fer un cop d'estat que va portar la Guerra Civil Espanyola i ja sabeu que amb el consentiment d'Europa, sabeu que Europa doncs, va consentir signar un pacte d'intervenció i per tant es va posicionar al final a favor del bàndol franquista, del bàndol nacional. I a més la demostració va ser no, l'ajuda de països com Itàlia i Alemanya amb els bombardejos sistemàtics de la població civil i és aquí on diu la Neus on rauen els principals responsables de la Guerra Civil Espanyola. Per a la Neus, una guerra internacional contra el feixisme i per la Neus, sempre ho ha dit, no, va ser, la Guerra Civil Espanyola va ser la primera batalla o el preludi de la Segona Guerra Mundial. No? I això demostra doncs, la Neus la proesa i la solidaritat dels brigadistes internacionals no? que van venir de tots els llocs del món per lluitar, per defensar la República, perquè ja tenien clar que era una guerra contra el feixisme. No? Ja ho diu la Neus en el seu llibre, què caro que pagaria Europa la derrota de la República Espanyola, no? Perquè com sempre deia la Neus, no? quan va acabar la República Espanyola, quan va acabar la Guerra Civil, doncs, al cap d'uns mesos començava a Europa la Segona Guerra Mundial. Doncs bé, això és el que jo sempre m'agrada transmetre, no? que la Neus, si tenim el seu testimoni i la seva lluita, és perquè va defensar aquests valors republicans que molts de nosaltres ens agradaria tornar a aconseguir. Perquè realment la Neus li va costar un segle, quasi un segle arribar a trobar-se en aquest acte de Ripollet, no? Quasi, ella, aquest acte de Ripollet ja tenia 90 anys, per tant li va costar un segle arribar a la democràcia, no? Si podem dir, no una democràcia perfecta ni molt menys, però la democràcia actual. I realment la Neus sempre deia, vam lluitar i no vam guanyar, però sí que hem guanyat, perquè el món d'ara realment tampoc és el d'abans. Però ella realment va ensenyar que no podem oblidar mai que el franquisme ens va fer retrocedir anys llum i que la societat actual no ha recuperat encara ni l'esperit ni l'actitud ni els nivells de solidaritat i consciència
i ni de bon tros els avenços que es van aconseguir durant la República o durant la Revolució del 36. Per això ella, una mica, com us deia al principi, ella sempre, des de la transició, la Neus crec que reivindicava una democràcia més participativa i popular i creu que bueno, jo crec que la Neus creu que no s'ha de lluitar el dia a dia, com us deia abans, des de la base, ella sempre deia que era de la puta base, no? És a dir, que ella no volia tenir cap càrrec polític, sinó que s'ha de lluitar doncs, als sindicats, a les organitzacions culturals, les entitats culturals, les organitzacions polítiques, i no només han anat a votar cada 4 anys i delegant-ho tot doncs, als grups polítics i parlamentaris. I bé, què més també us volia dir? També us volia dir que això, el títol dels impostos de la primera imatge, tornaré a explicar una mica. El títol normalment de quan faig les xerrades, el que volíem enfocar així com a més, a veure si poguéssiu participar, és aquest, una frase que... Bueno, un títol que, a veure, que no me'l vaig inventar jo, sinó que una mica, ja ben bé el títol, guardaré perquè ella en parlava, no? El títol de la xerrada, no?, podria ser Les oblidades dels oblidats, no? I què vol dir això? Què vol dir això de Les oblidades dels oblidats? Bueno, això de Les oblidades dels oblidats vol dir que, com us deia abans, no?, les dones, no?, les dones catalanes, espanyoles, van ser doblement oblidades, no? És a dir, els homes espanyols, no?, que van lluitar a la Guerra Civil per defensar la República i que van marxar a l'exili, doncs a França, sobretot, que és el lloc on potser va haver més nombre d'exiliats, doncs van participar tots a la resistència contra... O sigui, és a dir, es van trobar en una altra guerra, no?, la Segona Guerra Mundial. Llavors, als homes ha costat molt que França reconegui el paper dels espanyols, no?, a la resistència i a la lluita contra el nazisme. Aleshores, lògicament, les dones van ser doblement oblidades. No? Per què van ser doblement oblidades? Per ser dones, perquè la Neus es va trobar que quan ella, bueno, quan es va fundar l'Amical de Mauthausen, no?, quan als anys 60, encara amb el franquisme, es va fundar aquesta entitat per recuperar la memòria dels deportats catalans, doncs els seus companys homes deportats, no?, que crec, ahir es va fer una xerrada, no?, dels deportats de Priolet, doncs la majoria, clar, eren homes, i no parlaven de les seves companyes, és a dir, ningú, cap dels homes, ells ja tenien prou pena, suposo, de que es recuperés la seva memòria, no? Doncs no, quan la periodista, l'escriptora Montserrat Roig, va començar, no?, per encàrrec, una mica per encàrrec de Josep Benet, un historiador, va començar a escriure el famós llibre Els catalans, els camps nazis. Doncs ella, quan estava a punt de publicar el llibre, va anar a... Ella visitava molts antics deportats, visitava molta gent al sud de França, i va anar a una assemblea a Lyon, una assemblea de la Federació de Deportats, i es va trobar que, bueno, que hi havia la Neus parlant, no? I ella va deduir que era catalana, no?, per l'accent, no? I aleshores doncs, li va dir, ah, però tu has estat aquí, tu vas ser deportada en un cantàs, i diu, sí, diu, jo i totes aquelles dones que veus allà sentades en el banc. És a dir, la Montserrat Roig, a punt de publicar el seu llibre, Els catalans dels camps nazis, els últims temps, va descobrir que hi havia hagut, gràcies a la Neus Català, que hi havia hagut dones als camps nazis. Per tant, clar, és a dir, les dones doblement oblidades, no? Primer per la historiografia francesa i després pels seus propis companys, no? La Neus sempre ho justificava dient que quin home, en aquella època, als anys 70, parlava de les dones, si el feminisme, no?, encara estava per... Ja hi havia feminisme, però bé, quin home en aquella època parlava de les dones, no?, i més amb aquestes característiques. Per tant, doncs, les oblidades dels oblidats, qui eren? També eren dones. Eren les dones no només que havien marxat a l'exili i que havien fet la resistència contra els nazis i que havien estat deportades algunes, eh? altres havien estat víctimes de ràgies o altres no, víctimes del feixisme, però eren les dones que ja havien lluitat a la Guerra Civil Espanyola. És a dir, eren les dones
que havien portat la feina a algunes que van ser combatents, no? Quan se les va deixar lluitar al front, però després la majoria eren les dones que van portar el país, no? La producció, que van estar a la rereguarda, infermeres, com la Neus, és a dir, aquestes eren les oblidades dels oblidats. Inclús moltes dones de l'antiga emigració econòmica. L'antiga emigració econòmica eren les dones que ja havien emigrat a França abans de la Guerra de la República i de la Guerra Civil, i que a França també s'impliquen a la resistència i fan de punts d'enllaç i fan també d'enllaç per la resistència contra els nazis. Per tant, les oblidades dels oblidats, doncs, segurament hi haurien moltes dones i molts noms, i moltes, no? Parlarien de, o sigui, moltes dones donarien el testimoni de moltes altres dones que es van implicar a la resistència. I bé, després una altra cosa que també m'agrada molt explicar és l'autoritat moral, no? L'autoritat moral que tenia la Neus. L'autoritat moral que tenia la Neus davant de grups feministes o davant dels partits polítics o del seu propi partit comunista és per haver estat víctima de la bèstia nazi, no? Només per això ja, no? La gent, ostres, aquesta dona, no? Vull dir, I per això ha estat sempre el preferent a seguir, doncs, de tots els moviments de dones i polítics. Però això, va ser precisament en Pere Diàcano, un dels màxims dirigents del seu partit, del PSUC, qui l'any 46, quan la Neus havia tornat de la deportació, la va convèncer, després de passar-s'hi 7 hores, de que la seva feina, que la feina de la Neus, a partir d'aquell moment al partit, havia de ser amb les dones, no? Però la Neus al principi s'hi va resistir molt perquè, clar, ella només se'n recordava de les mirades de desesperació al camp d'extermini, dels crits de patiment de les dones, i pensava que li costaria molt, no?, treballar per les dones. Però he de dir que el fet d'haver treballat amb les dones, o per les dones, o recuperant la memòria d'aquestes dones, és el que l'ha salvat. Com diu ella mateixa, vaig intentar oblidar el patiment, però el que m'ha obligat a recordar coses és la voluntat de recuperar la memòria dels altres. Per tant, aquesta feina que estem fent avui, no?, que ella ens va deixar, de recuperació de la memòria de les dones al sortir del camp, el fet de parlar de les dones, a pesar dels mals records, no?, és el que la va curar o la va salvar de la depressió, o bé d'allò de no sentir-se culpable, no?, només faltaria, de cap de les maneres per haver sobreviscut. Ja sabeu que van haver-hi molts deportats, i alguns van arribar fins i tot al suïcidi, que no van poder resistir al fet d'haver sobreviscut. Per tant, no, ella jo crec que la va curar, la va salvar el fet de continuar la memòria dels altres. Per això m'agradaria llegir-vos el compromís, no?, amb el que ella va fundar fa uns anys, no? Ella va ser cofundadora amb altres deportats, com us he dit, de l'entitat Amical de Mauthausen i altres camps, que he de dir que va ser la primera entitat de memòria democràtica d'aquest país, perquè es va fundar en ple franquisme, a la clandestinitat. Per tant, van ser els deportats i després la Montserrat Roig qui va recuperar la memòria del nostre país. Però després la Neus, l'any 2005-2006, va fundar una altra entitat que es diu Amical de Ravensbrück, que encara està en funcionament, i ella la va fundar, i la idea és transmetre, no?, la memòria a les noves generacions. I ella, en el discurs de presentació d'aquesta entitat, va llegir aquest compromís que us deia, no? I us el llegeixo. Tot el que faig parteix del jurament que ens fèrem en el moment de l'alliberament dels camps de la mort, totes les deportades i deportats, que mentre visquessin explicaríem tot el que havíem vist i sofert. Les raons, com ja us he dit, són les mateixes que em van portar a defensar la República, a fer la resistència a França i a lluitar contra el feixisme, que són el meu amor per la pau, per la llibertat, per la tolerància i per la justícia social. Des d'aleshores, per tant, per les seves circumstàncies vitals i per ser testimoni directe, no perd mai ocasió, com us he dit abans, per a recordar i homenatjar-nos a les seves companyes mortes als maleïts camps de la mort i reivindicar-nos el paper que van jugar milers i milers de dones de tots els indrets d'Espanya davant del feixisme. Per això quan jo l'entrevistava per fer-li la biografia, em va dir aquesta frase que sempre dic, no? Jo t'explico lo meu,
però el que jo vaig fer no és res, és només una part del que van fer milers i milers de dones espanyoles i catalanes davant del feixisme. No? I realment, a la Carme Martí, no? Quan va fer la novel·la, també li va dir el mateix. No? La meva vida és de novel·la, però no, o sigui, la meva vida és de novel·la, però la van compartir amb mi milers de dones en aquell temps. Val? Per tant, doncs, és per això que és important el seu testimoni. I per acabar una mica amb la part aquesta més gran, bueno, per acabar i després ja veurem si voleu que comenteu alguna cosa, m'agradaria llegir-vos diverses frases que la Neus us diria si estigués aquí. No? I per això ella explica la seva història. No? No reivindiquem la veritat com un privilegi, sinó per justícia i per la constitució d'una part històrica que arrenca el 1936. Per al respecte a les nostres mortes i per a desagreujar a tantes dones oblidades. El mateix deia també en altres ocasions, una altra cita. Explicaré el que he sofert. Són coses que s'han de saber i formen part de la història que ens han imposat. I per tant, el més important, jo crec, ara si voleu jo us explicaré una mica el seu recorregut vital on podem parlar. Perquè potser molts dels que esteu aquí ja coneixeu, no?, el que ha fet la Neus. Però el més important, jo crec, no?, és d'estar aquí, és fer-nos càrrec dels motius que la van portar a aquell horror. O sigui, per què ella va acabar, no?, al camp de Ravensbrück? Per què va fer la resistència? I una mica ja us ho he dit, no? És aquesta defensa de la república i dels valors republicans i aquesta lluita contra el feixisme. I per tant, jo crec que el millor homenatge és prendre exemple de la seva fermesa ideològica, mirar d'actuar en conseqüència per aconseguir un món millor, no? Que és una mica el que la Neus sempre ha volgut. Per això ella sempre deia mai més, no? Que no tornés a venir el feixisme, que ja sabeu que ha tornat en moltes altres versions. Crec que puc arribar a confirmar també, que sempre ho dic, com ella va dir una vegada, que està convençuda que si tornés a néixer, doncs tornaria a fer exactament el mateix. I també, si ella ara es despedís, bueno, ja ho ha dit en el vídeo també, no?, que ha dit allò d'aquella frase de... Ah, sí, un crit que sempre va dir en tots els trajectes en tren, en tots els camps d'internament que va estar, a les presons, no?, sempre va dir visca la república. I la veritat és que ella us diria, o us es despediria dient, esperem de tots vostès que continuarem engrandint el treball de la memòria democràtica fidels als nostres ideals republicans. No? I com també ha dit en alguna ocasió, he estat deportada i m'he sentit lliure malgrat tot. O sigui que salut i república. Això és la meva introducció que us volia fer que jo crec que és l'important que s'ha de destacar. Llavors, ara, si voleu, crec que us quina hora és? 3:15. Ah, ho tenim bé, no? Sí, està bé. Sí. Va, és la primera vegada que m'he cenyit aquest temps, perquè ara jo ara podria començar a explicar-vos la seva biografia des dels inicis i explicar-vos tot el que ella va viure, ho puc fer, ho puc fer resumidament. Però clar, jo no sé si us heu llegit els llibres, molts dels que estan aquí la coneixeu personalment, sou persones molt properes a ella, sou gent del Priorat, i jo crec que la coneixeu bastant, heu vist entrevistes, o sabeu una mica la seva història. Però jo, si voleu, com que si explico la seva vida, estarem aquí fins a les 9 del vespre, doncs bueno, si voleu, feu preguntes, o si voleu us explico la vida de manera resumida, o el que vosaltres creieu. Perquè a vegades també la gent es queda molt tallada. Com vulguem. Has fet ja el de la Neus resumit. Sí, sí, ja estic la Neus. Sí, resumit. A veure si s'explica. Vols que la Neus explica tu? No. Bueno, la Neus neix el 1915, ara no recordaré, el 1915, una data mira, molt propera a la que estem, per això ja ho ha dit la Neus, no? que es fa sempre el certamen literari de la Neus Català per aquestes dates. Va néixer la nit, ella sempre diu, una nit de revolucions, no? Com la revolució d'octubre, la nit del 6 i 7 d'octubre del 1915, tot i que la seva, en aquella època,
era molt, molt habitual a l'època, no? La mortalitat infantil, es van morir dos de les seves germanes i per tant l'àvia la va registrar de memòria el 15 de juny. Llavors ella, el seu carnet d'identitat, el seu aniversari és el 15 de juny. Per això l'homenatge que se li va fer aquí a Falset, al Consell, allà en aquella plaça, aquell teatre tan gran, sí. Li van fer a l'Artesana, això, el Teatre de l'Artesana, que de fet és, mira, ara que hi penso, el Teatre de l'Artesana és un dels primers llocs on jo la vaig conèixer, ara que hi penso, sí, perquè quan a mi, que això no us ho he explicat, és que quan m'encarreguen el llibre, quan jo la conec el 2005, fa 17 anys, a mi m'encarreguen el llibre, és com us he dit, l'època del tripartit, l'època que s'inaugura el Memorial Democràtic, és l'època en què la Neus Català no és famosa, no ens equivoquem, en aquell moment no és coneguda encara, però sí que és veritat que el 2005 el govern del Zapatero, el seu moment, el govern del tripartit, amb el conseller Saura i tot això, són els primers, penseu que fins al 2005 no hi ha el peregrinatge per primer cop als camps nazis, o sigui, a Ravensbrück i a Mauthausen i als altres camps, per reconèixer que hi havia hagut dones i homes espanyols i catalans als camps nazis. O sigui, no hi ha un reconeixement polític fins al 2005, que és quan jo conec a la Neus. És quan a mi el seu partit, que havia sigut el PSUC, doncs ella es va quedar en la part del PSUC més ortodoxa, no tenia eurocomunista, i per tant ella es queda amb el que és el Partit dels Comunistes i les Comunistes de Catalunya, el que serà en aquell moment la coalició Esquerra Unida i Alternativa, actualment podrien ser els comuns, però els sobiranistes, aquesta seria l'òrbita política actual de la Neus. I aleshores doncs, a mi m'encarreguen la biografia els camarades del partit perquè li volen fer, m'encarrega la Fundació Pere Ardiaca, però Ardiaca us he dit que va ser aquest responsable polític del PSUC, i aquests camarades del partit li volen fer un homenatge a una vella militant, una de les militants més carismàtiques i més estimades, i per això jo faig la seva, per això jo la conec, i sí que és veritat que quan me la presenten va ser molt interessant perquè el primer lloc on potser vaig venir a escoltar-la va ser aquí a l'Artesana de Falset, perquè el moviment feminista de Catalunya venen a fer un acte aquí a l'Artesana de Falset. És veritat que ve la Marina Rossell, i venen tota la xarxa feminista, venen aquí a Falset i la Neus, vull dir que aquí també s'hauria de recuperar, tinc també per un dia per publicar doncs, tota la seva intervenció aquí al Teatre de l'Artesana. Aquell dia vinc aquí com a espectadora, per tant que ja sabeu que ella aquí fa el set, no? Ha anat participant, no? amb tota, sempre molt activament. I que més que me'n vaig del fil. Bueno, doncs ella neix aquí als Guiamets i, bueno, com us he dit abans, no? Els Guiamets, ella doncs, és filla, evidentment, de pagesos, no? De trossets i bocins, que deia ella, per tant, doncs, clar, evidentment, no tenien gran rics, ni molt menys, i ella des de petita no? és conscient de la situació de pobresa, no? que viuen els seus pares i de la feina que significa fer de pagès. Ella, de seguida, per la feina dura del camp, doncs, sí que va ajudar el seu pare, no? De fet, el seu pare va ser una gran influència, perquè deia que explicava el socialisme en paraules senzilles, era un home doncs, amb el que es podia parlar, no? I aleshores doncs, ella doncs, adquireix una mica de cultura política gràcies al seu pare, perquè el seu pare també era barber, tenia una barberia a casa seva, i per tant ella escoltava les converses polítiques de la gent, sempre també sembla ser que ella doncs, també discutia sempre, tenia fort caràcter, deia, tu hauries d'haver sigut el xicot, no? I ella deia, que no podem discutir les dones, no? Vull dir que ella era feminista des del principi i discutia amb les dones del poble, amb les riques, amb les, no? amb totes, amb les més de dretes, amb les més d'esquerres, i bueno, ella de seguida, doncs, per l'ajudar de pagesa, doncs, de seguida va bueno, més endavant, va entrar de dependent de la cooperativa agrícola del poble, de dependent de la botiga del poble, i per tant, doncs, bueno, ella va viure la sanitat, la infància, els Guiamets. Ella la recorda molt feliç, al costat de les àvies, tot el que li va transmetre a la gent del poble, que anaven en carro 8 dies per anar a les platges de Salou, no? I que trigaven 8 dies, que la gent... Ella recorda que la gent abans cantava als camps, la gent era feliç, no? Estava contenta, no? que la República doncs, això va ser una leda no? d'aire fresc, i doncs, té moltes vivències que ara tampoc
no ens dona temps d'explicar, però ho tenim en els llibres. I ella, de seguida, bueno, ella sí que realment vol ser, té dues vocacions, clarament, una és actriu, ella de fet participa i tenim amb el Miquel, gràcies al Miquel també, hem trobat documentació del teatre, no? De les peces de teatre que ella i els seus familiars doncs, participaven, no? en el grup de teatre del poble, feien obres clàssiques, no? I molt bé, sembla que tenien molt d'èxit, i ella, aleshores doncs, ella volia ser actriu, però evidentment també li tirava la vocació també aquesta més de solidaritat, d'ajudar els altres, i va començar a fer pràctiques d'infermera, estudiar infermeria per ella mateixa i també amb un metge que venia a Capçanes. I aleshores, la veritat és que ella, jo crec que bueno, el seu germà, no, com que era l'home, no, doncs li van poder pagar uns estudis i el seu germà va ser un dels mestres de la República. El seu germà potser també el coneixereu, Lluís Català, també va ser una personalitat important, tothom el recorda com a mestre d'aquesta zona, després també va estar per la zona de Molins de Rei, i el seu germà també va participar, evidentment, a la Guerra Civil Espanyola, en el bàndol republicà, i també va anar a l'exili, també va participar a les guerrilles espanyoles, i va estar condemnat a presó i a mort. I per tant, doncs, el Lluís Català també, els dos Lluís i la Neus Català, dos personalitats importants, i res, llavors el seu pare, el seu germà li va poder pagar els estudis de mestre, en canvi ella, no, o sigui, la noia, doncs ella s'ho va haver de pagar tota la seva butxaca, i ella va decidir en estudiar infermera. Ella tenia claríssimament, quan clar, ella li ve la Guerra Civil, esclata la Guerra Civil, en un primer moment intenta allistar-se a la columna Karl Marx, intenta anar al front, no? Perquè les dones al principi les van deixar lluitar al front, però quan va anar, sembla ser que quan va decidir els seus pares que agafaria el tren i s'aniria a l'hospital, s'aniria a Casp, al front, és quan hi ha el decret de Barrio Caballero en què es diu que la dona ha de tornar a la rereguarda, no? Que es prohibeix la participació de les dones al front, i llavors ella decideix també anar a treballar d'infermera a l'hospital de Casp. Ella em va explicar que quan ella vol agafar el tren des de 15 dies per anar cap a Casp, doncs sembla ser que hi ha un bombardeig a l'hospital de Casp. I aleshores doncs, ella decideix al final no anar-hi. I finalment em sembla que, com que ella quan esclata la guerra, ella decideix amb altres persones del poble i amb el jovent de la comarca, funden el PSUC i la JCU, no? Les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya. Ella es fica en el PSUC, jo crec, entra en el PSUC perquè jo crec que és ella, quan ella, bueno, ella ho explicava així, no? Ella creu trobar el PSUC, sabeu que és un partit que es funda just a l'esclat de la guerra, i ella suposo que la CNT no ho acaba, ella no ho veu, no? Ho vam contemplar amb el Miquel, no? Creiem que la CNT potser era la gent més gran, en aquell moment ella troba en el PSUC com la unió de les forces socialistes i d'esquerres. I bueno, es fiquen al PSUC, funda la JCU, sembla ser que és delegada comarcal aquí a Falset, i aleshores gràcies a uns companys que venien de Reus, en alguna reunió que devia tenir aquí a Falset o els Guiamets, aquests companys li ofereix la possibilitat de traslladar-se a Barcelona. I a Barcelona crec que té uns parents a Barcelona, uns parents de la seva cunyada, i va a Barcelona, decideix marxar perquè ella creia que la vida de les dones del poble doncs era casar-se i tenir fills i ja està, llavors ella crec que una mica els primers mesos sí que està ajudant a fer peucs i a fer jerseis pel front, el que us he dit, intenta ser miliciana, no ho aconsegueix, intenta ser infermera de la rereguarda, tampoc ho aconsegueix, i al final es trasllada a Barcelona. A Barcelona el que aconsegueix a través d'aquest grup que venen de Reus és treballar d'ajudant d'infermera en un refugi de gent gran, un refugi a Gràcia, al barri de Gràcia, el refugi es deia la Masia, es deia Cal Comte, i allà hi havia gent refugiada però gran. I ella fa d'ajudant d'infermera, diguéssim, i ajuda amb una infermera socialista. I aleshores, allà, al cap d'uns mesos de treballar allà, i de fer vida a Barcelona, és a dir, allà segueix estudiant infermeria, o sigui, es prepara per ser doncs, infermera de guerra, que diuen, no? I aleshores, doncs, allà, per tot, entra, allà participa en el que és el Barri 5è a Gràcia amb la seu del PSUC, és a dir, coneix
persones comunistes com ella i bueno, fa, també participa en els mítings que deien mítings de l'Àmpago, també pateix els bombardejos de Barcelona, la vida no, de partit de Barcelona. I finalment, aquesta família socialista, al final, ella aconsegueix, ella vol trobar un lloc millor per ajudar la República i va demanar feina a l'Hospital de Vallcarca, que en aquell moment l'Hospital de Vallcarca era un hospital militar. Bueno, ara ja no, va ser durant uns anys un hospital militar i en aquell moment va ser un dels hospitals més moderns de l'època i llavors ella va demanar feina allà a l'Hospital de Vallcarca, però finalment allà li diuen no, no, la teva feina aquí no serà, sinó que tu seràs la cap sanitària d'una colònia de nens refugiats. No? I aleshores primer doncs, ella es forma a la Garriga, un poble de la Garriga, on hi havia, allà en aquella zona hi havia moltes colònies de nens refugiats i estaven unes setmanes allà i de seguida la porten i, no? On ella diu que, que va ser la seva vida de convent, no? Perquè treballava des de les 6 del matí doncs, fins a les 3 de la matinada. No? I ella la fan cap sanitària d'una colònia molt important, d'una colònia que era les conegudes colònies de Negrín, perquè les finançava doncs, el govern de la República, i és una colònia de nens refugiats. I sembla ser que hi havia doncs, uns 180 nens aproximadament, eren nens fills del cos de carabiners de la República, alguns orfes, altres anaven acompanyats de les seves mares, els seus germans, no? Abandonats doncs, per la guerra, i bueno, llavors ella fa d'infermera jefe i hi ha altre personal, però ella està allà doncs, des de l'any... Bueno, això també és una cosa que s'ha d'acabar d'investigar. Sembla ser que ja tenim papers de l'arxiu de Falset que ella treballa a la cooperativa agrícola dels Guiamets fins a finals del 37. Val? És a dir, jo pensava que ella havia marxat molt abans a Barcelona i sembla ser que sí, ella està de dependenta. Tenim l'última nòmina d'ella de l'any 37 i al desembre, si no recordo l'any del 37, ella marxa cap a Barcelona. No? Per tant, ella s'està a la colònia de nens refugiats doncs el 38 i els primers mesos del 39, fins que ja sabeu que clar, que quan entren les tropes nacionals, no? Doncs a Barcelona doncs ella, té que, ella decideix, amb la resta de personal de la colònia i amb els 180 nens, prefereixen marxar a l'exili per poder les represàlies i per morir. Sobretot ella diu que és la feina, ella sempre ho deia, no? Que era la feina més ben feta de la seva vida, que era bueno, doncs, haver portat, ella creu que va fer bé d'allunyar aquests nens del feixisme, perquè potser molts d'ells haguessin acabat doncs, a les cases d'auxilio social, a les hogares cuna, no? Dirigits per la secció femenina, de Pilar Primo de Rivera, i per tant molts d'ells potser internats o educats en una educació molt franquista. I per tant, ella bueno, marxa, marxen amb camions jardinera, a peu fins a Massanet de Cabrenys, bueno, no Massanet de Cabrenys, no, perdó, fins a Darnius, i a Darnius, mentre estan esperant per creuar, per obrir les fronteres per creuar, doncs allà improvisa amb uns grups escolars, improvisa un quiròfan on ella sembla ser que arribaven soldats no? I gent ferida a la frontera i llavors ella sembla ser que com que portava el maletí d'infermera d'haver curat els nens tot aquell temps i ella està molt orgullosa de com es van portar aquests nens perquè doncs, es van portar en fila índia, pels camins, sense, quan passaven els bombarders doncs, doncs sense que no, és a dir, doncs que no els veiessin, sempre... Bueno, que els nens van fer molta bondat i es van portar molt bé. I aleshores, finalment van creuar la frontera, van arribar al Voló i allà els van allotjar en un teatre. No? I aleshores, aquest teatre encara existeix, tots aquests llocs, almenys encara existeixen, els grups escolars de Rius encara també són una escola pública. I aleshores allà al Voló doncs, és on ella sempre diu que els nens també la van salvar, no? Perquè gràcies, segurament, no? Sabeu que molts espanyols i catalans que van acabar a la frontera de França, segur que les autoritats franceses no? Els van portar als maleïts camps de concentració de les platges de les Llebres, de Mercaders, i en pitjors condicions, condicions no eren camps d'extermini, com deia la Neus, però bueno, eren camps de concentració igual. I aleshores ella va tenir la sort que potser les autoritats franceses no van gosar
portar-la a ella i a l'altra persona de la colònia i als 180 nens, no van gosar portar-los, potser a haver-hi tants nens no els van gosar portar a les platges, en aquestes platges, en aquests camps, sinó que ella va tenir la sort que els van posar en un tren en direcció a una zona que és on ella farà la seva, bueno, on ella, pues, la farà la seva vida, no? Que és una zona molt bonica, que és la zona del Périgord, a sobre de Toulouse, el Périgord Noir, el Périgord Negre, i és una zona, doncs, on ella, una zona molt rural, molt pagesa, no? Ella sempre ho diu, la doble, ella sempre, la meva sempre deia que vol destacar la doble cara del poble francès, Les autoritats franceses es van portar molt malament, com passa totes les guerres, no? Però el poble francès els va ajudar molt, el que és el poble. I aleshores, doncs, allà en el Périgord, ella se va sentir molt ben acollida, els van refugiar en un castell que també existeix i, vull dir, l'hem visitat, és un castell medieval que no tenia ni portes ni finestres, però escolta, almenys era un lloc amb aixopluc, no? I aleshores ella allà està amb tot, ella allà també és molt interessant perquè la Neus sempre deia que la resistència la van començar les dones a França, les dones i les espanyoles i catalanes. Per què? Perquè van ser les primeres en fer llistats per reagrupar les famílies a l'exili, clar. Tothom estava despartidat. Llavors la Neus va aconseguir reagrupar a la seva mare i a la seva cunyada i a la seva neboda, que havia caigut, que vivien als Cinemets i a Ginestà, i que també van marxar camí de l'exili. I aleshores elles les van, a marxar a l'exili, les van portar a un refugi, ara no recordo el nom, a un poble de França, i ella, la Neus, va aconseguir, doncs, fer-les venir allà on estava ella, o sigui que van venir fins allà. També va aconseguir demanar que el seu germà, que també estava allà, estava al camp de Barcarès, el Lluís Català, també va aconseguir que, amb l'excusa de fer de mestre pels nens de la colònia, pels nens del castell, doncs també el va fer que anés amb ella, i el seu pare, amb el seu pare va ser molt, molt interessant. Amb el seu pare, el Baltasar Català, que era una persona destacada políticament als Guiamets, el Baltasar va marxar, tinc entès, sol, també caminant cap a l'exili, i a ell, el sembla ser que al creuar la frontera es va trobar amb la seva filla, es van trobar a Darnius, perquè el pare de la Neus i la mare de la Neus havien anat a visitar-la una vegada, un parell de vegades, a Premià de Dalt, que abans no us he dit, la colònia de refugiats era a Premià de Dalt, i un poble del Maresme, una que ja coneixeu, i aleshores, doncs, el govern suís, que era un govern neutral, no, la guerra, doncs, havia regalat, sabeu que regalava, enviava llet, xocolata i mantes, doncs, es veu que a la colònia els nens portaven unes mantes de colors, de quadros, i es veu que, clar, el Baltasar i la Rosa, que havien anat a veure la seva filla, i havien portat ametlles o ballanes, no?, propi d'aquí, doncs, li havien portat, doncs, havien vist aquestes mantes, sembla ser que el Baltasar, a l'arribar a Darnius, reconeix a la seva filla, i es troben abans de creuar la frontera. Per tant, la Neus creua la frontera amb el seu pare i reagrupa a la seva família al Perú. Finalment, una cosa també interessant és que ella, en aquell moment sembla ser que a França hi arribaven gent, autoritats franquistes, i arribaven a picar les portes per intentar fer, com si diguéssim, fer tornar a tots els nens, i llavors la Neus els hi va parar els peus en diverses ocasions, i aleshores, doncs, va aconseguir que un metge socialista francès que dirigia el castell, de refugiats, doncs va aconseguir publicar en els diaris francesos la llista, en els diaris francesos i en els diaris espanyols, la llista dels nens que hi havia a la colònia, perquè els reclamessin, no perquè se'ls emportessin els franquistes, sinó perquè els reclamessin, en tot cas, les pròpies famílies, o que els adoptessin, o altres nens que prenguessin. Alguns nens eren ja més grandets, i alguns van decidir quedar-se a França i fer la resistència i lluitar contra el feixisme. Va haver-hi un nen, el Pepe Luis. Els nens, abans no us he dit, eren refugiats del País Basc, d'Astúries, de Madrid. Alguns inclús van ser deportats. El Pepe Luis, que era estudiar, va ser deportat. Llavors, la Neus aconsegueix publicar la llista dels noms dels nens, i els nens són uns quants reclamats per les seves famílies i tot poden ser tornats a Espanya. Altres
es queden a França, perquè molts pagesos, com us deia, de la Dordonya, aquella zona del Perigó i de la Dordonya, doncs els donen feina, donen feina de mossos allà. I aleshores, alguns altres nens són adoptats per famílies belgues, per una associació belga, i altres nens són adoptats a Bèlgica. Això també és una cosa que també s'hauria d'haver seguit investigant per trobar més d'aquests nens, no? I bé, després, bueno, el que passarà, doncs el que passarà és que, com ja us he dit, la Neus ja veu a venir, com molts espanyols exiliats i catalans, no?, que ja veuen a venir la Segona Guerra Mundial, ella ja, amb altres refugiats, ja fa la resistència, que fer la resistència vol dir, doncs, és igual, no?, anar amb bicicleta i fer cantar una cançó per aconseguir diners i, o advertir els francesos que venia el feixisme, que els alemanys ocuparien França, no? I aleshores, doncs, ella, comença la Segona Guerra Mundial i, evidentment, doncs, ella coneix el seu primer marit, que era un francès, un occità, d'aquella zona, un home, l'Albert Roger, que havia desertat de la... havia aconseguit no anar al front i aleshores amb ell es casen, per això la Neus aconsegueix la nacionalitat francesa, que també li va anar, també li va anar durant el franquisme per poder entrar a Espanya i introduir, gràcies a ser francesa, la Neus a partir dels anys 50 va portar premsa clandestina contra el franquisme pel seu partit, no? pel PSUC, per tant, gràcies a això, doncs, a partir dels 50, s'ha de fer cap als Guiamets per primer cop, no sé, mitjans dels 50, jo crec. 50 i algo. 50 i algo. O sigui que, no?, es casa amb el seu primer marit i munten el que serà el maquis de Tornac, és a dir, ells, doncs, suposo que tots sabeu el que eren els maquis, no? Eren aquestes, segur que maquis ve de màquia, no?, d'aquest arbust, no?, tan característic del Mediterrani, no?, que, bueno, que on s'amagaven, no?, els guerrillers, no?, llavors ella allà, en el Périgord Noir, és un bosc molt frondós, a més ella m'explicava, i a més jo ja hi havia anat al Périgord abans, quan la vaig conèixer, llavors si no hagués anat al Périgord no m'hagués entès tant, però el Périgord casualment, que deia que l'havia visitat, és realment el Périgord Noir, que diuen negre, és molt frondós, és a dir, allà a la ciutat de Dom, Sarlat, no sé si ho coneixeu, és realment un bosc molt frondós, i ella sempre parlava, allà vam aconseguir amagar els dos primers maquis, no?, els primers guerrillers. Llavors ella va muntar, ella i el seu home i altres persones van muntar el que era, tenien amagats els maquis allà, la seva casa, a un poble que es deia Tornac, doncs ella tenia plantació de tabac, ella va poder tornar a recuperar la seva vida pagesa dels Guiamets, i inclús diu més idílica, perquè la dels Guiamets era dura, però en canvi la d'allà del Périgord de França va ser molt més idílica, animals també, de correu, com aquí tenia els Guiamets. I aleshores amagaven els guerrillers, els hi portaven menjar, havien aconseguit a través d'enllaços i tot això també portar-los armes, i ella feia la dura i feina d'enllaç. Les dones, com que passaven més desapercebudes, doncs ella havia de fer tot un recorregut, creuant el riu, amb bicicleta, agafant els autobusos per reunir-se amb un enllaç de la resistència, de lo que eren... Ella va estar en els franctiradors partisans francesos, FTPF, que eren els partisans francesos clandestins, i la majoria molts eren espanyols, que estaven exiliats, que treballaven de llenyataires, de carboners, i aleshores doncs ella feia d'enllaç, llavors ella s'havia de reunir amb els enllaços de la resistència, i ella diu que va passar més por en aquest recorregut de la resistència davant d'una França ocupada, no? Ella vivia a la França col·laboracionista, la França no ocupada directament pels nazis, però que era un govern filonazi igual, el govern de Vichy, i aleshores doncs, de Petén, i aleshores doncs ella, els nazis estaven per tot arreu, les SS estaven per tot arreu, i ella va passar molta més por a la resistència. I aleshores, doncs, bueno, a casa seva intentaven organitzar reunions per fer sabotatge, no?, als nazis, i aleshores el que va passar va ser que els van denunciar en diverses ocasions, ella la van denunciar un farmacèutic de Sarlat, però em sembla que al final l'alcalde socialista de Carsac al final la va aconseguir que no la denunciessin del tot, i aleshores va parlar bé d'ella, perquè ella allà també va treballar, doncs, refugiada, amb la seva família, va aconseguir
una petita casa, una mena de granja, i ja va treballar doncs, netejant, fent feines de neteja, i va aconseguir treballar també d'infermera, d'ajudant d'infermera, una campanya de vacunació. Llavors, el metge, alcalde socialista de Calçac, doncs, va fer que no l'acabessin de denunciar del tot, i aleshores, finalment, sí que la va denunciar un home per diners. Vale? O sigui, la van delatar per diners, i és més, el seu ex-sogre es va trobar a la presó amb el seu delator, i em sembla que es van inclús barallar a la presó, i aleshores la van denunciar per diners, bueno, a ella, i al denunciar-la amb ella, també és veritat que aquell poble tornant ja estava cremat, que es diu, que és a dir, tota la gent, ja se sabia que es feia la resistència en aquell poble, i per tant molts de les cases estaven mig denunciades, i bueno, finalment doncs una nit de la classe de l'11 de novembre del 1944, si no m'equivoco, 43, no sé, 43, 44, 43, que és un dia de revenja pels alemanys perquè va ser la signatura de l'armistici, no? De l'humiliació que va patir Alemanya a la Primera Guerra Mundial, doncs sembla ser que va ser una nit de cacera de resistents i llavors va arribar la Gestapo, allà ha tornat, un gran desplegament, i aleshores els van detindre a ella, al seu marit, i a uns tres guerrillers més que estaven aquell dia a fer fred i estaven a casa seva, i també van agafar inclús a un senyor gran de que no tenia cap culpa de res, i bueno, els van detindre i els van portar a la presó de Limoges. A la presó de Limoges va estar 2 mesos, ell i el seu marit estan separats, es van poder fer una trobada clandestina que els van deixar els guardians. I bueno, de la presó es podria fer un llibre sencer, de les seves, imagineu-vos, només 2 mesos, no? Però 2 mesos de la presó de Limoges, i sabeu que d'allà, tant ell com ella van ser destinats a condemnats a mort, o més que a mort, a treballs forçats a perpetuïtat, és el que sempre diu ella, no? La van condemnar, sabeu que des d'allà Llemotges, de fet a Llemotges hi ha una presó, hi ha la presó, que ara està encara hi és la presó, i també es veu a l'estació de tren, hi ha una placa des d'allà, des d'aquella estació de tren, és on conduïen els deportats cap als camps nazis. I aleshores allà la van portar doncs, amb un comboi cap al camp de... Ah, no sortirà. No sortirà, és un camp de tot, ara mateix. Cap a un camp de distribuïdor, un camp que està a la frontera entre França i Alemanya, val? I des d'allà és on conduïen a tots els deportats. Llavors, ella sempre explica que allà és on va veure plorar un SS, perquè sembla ser que quan arribaven els trens i sortien els altres trens, no? Doncs, clar, la Neus allà diu que sempre cantava en català, cantava cançons de la República, de l'exèrcit republicà, o per a veure si trobava companyes o companys que parlessin català o que, no, que fossin espanyols, i aleshores que es van, que amb l'Albert Roger, que era el seu primer marit, sembla ser que per les finestres del tren es anaven buscant i es van trobar i es van dir les últimes paraules del mort. I ella creu que, bueno, ella sempre deia que va veure un soldat que els decideix inclús emocionar-se davant d'això. I bé, doncs ella quan va arribar a aquest camp de distribució, doncs allà l'han condemnat a les forces de perpetuïtat, com us he dit, destinada doncs, al camp de Ravensbrück. Val? El camp de Ravensbrück és un camp que està situat al nord de Berlín, a uns 80 quilòmetres al nord de Berlín, en una regió que es diu Brandenburgo. Ravensbrück vol dir el pont dels corps, perquè aquests ocells tan desagradables, i aleshores doncs, allà, doncs, doncs imagineu-vos, no? Doncs allà va estar, la veritat és que, a veure, bueno, això ja teniu els documentals per veure o els llibres, no? Per explicar el que ella va sentir. Bueno, ella diu que mai no s'inventaran paraules per explicar el que va sentir a l'arribar allà, a veure els ulls d'aquelles dones, no? Dels barracons, no? Que eren només, no eren mortes perquè se'ls veia els ulls, no? Aquells focus, no? tan forts quan va arribar, i bueno, també és veritat que s'ha de dir que moltes van morir en el trajecte en tren. Ella i una companya, ella va conèixer la seva gran companya, la Titi, que era una Teresa Menot, una dona francesa, amb la que es va conèixer a la presó i després al camp de Ravensbrück, i doncs allà va aconseguir, ja va dir, una dona jueva del tren,
Bueno, la Neus es podria explicar mil i una de les seves vivències i anècdotes i experiències. Al camp de Ravensbrück ella hi va estar per sort, és a dir, molta gent es pensa que ella va sobreviure al camp de Ravensbrück. Jo crec que si s'hagués quedat al camp de Ravensbrück, la Neus Català no hauria sobreviscut, perquè al camp de Ravensbrück potser hi van morir 92.000 dones i nens, i aleshores va ser un dels camps més d'extermini de grau 3, és a dir, més terribles que va haver-hi a l'Alemanya nazi, i era un camp dissenyat especialment per a dones i nens. Aleshores, ella, per sort, a Ravensbrück només hi va estar la quarantena, perquè ella va ser, per sort, quan sabeu que quan arribaven allà, doncs les papaven zero, les enllegien, no? Els treien, és a dir, la vestiment, els posaven al platge de ratlles, els enllegien perquè perdessin, no?, la dignitat, perquè passessin a ser una bèstia, i els donaven un número, i ja sabeu que els donaven un número. Doncs ella, allà, quan la van portar a l'infermeria, doncs allà que els hi feien controls vaginals sense cap mena de respecte, sense cap mena d'higiene sanitària i tot, allà ella va passar la selecció, que es diu. És a dir, ella la van considerar, ella tenia por de ser tuberculosa, que d'estar malalta, però no. Al passar la selecció va ser com si diguéssim, la van declarar Gutarbeiter. Gutarbeiter volia dir en alemany, suposo que ho sabeu, bona per treballar, apta per treballar. O sigui, sabeu que els alemanys els anava molt bé d'aquests deportats com a mà d'obra. Llavors jo crec que la Neus es va salvar en bona part perquè va passar la selecció, i gràcies a passar la selecció doncs la van traslladar juntament amb... Ella a Ravensbrück va anar-hi amb el comboi de les 27.000, que eren 1.000 dones, que va quedar com si fossin bestiar, i després va anar amb un altre comboi, amb un altre tren, a Olesen. O sigui, ella va ser alliberada al maig del 45 d'un altre camp de concentració, que era un comando de treball, que es deia, que depenia d'un camp a Alemanya, que era Flossenburg, i ella va anar doncs, a això, a Olesen, que està a prop de Pilsen, a prop de Praga, a prop de l'antiga Txecoslovàquia. I ella va estar, és a dir, allà va treballar en una fàbrica de bales i d'obusos antiaèries. No? I llavors també una gran de les coses que se li coneix és que ella allà també ella va optar per fer sabotatge. Va fer sabotatge i ella el que feia era amb les seves companyes, guardaven caixes de mistos, guardaven mosques o altres coses i les posaven a les sèries de bales per inutilitzar-les. Sembla ser que van inutilitzar bastantes sèries de bales. Si voleu, ara per trencar una mica, us posaré que ho havia preparat, perquè penso, ella al camp de Ravensbrück, abans del camp on va estar primer, on va estar la quarantena, ella allà va conèixer el significat d'una data tan important com és el 8 de març, que és el Dia de la Dona. En aquell moment el Dia de la Dona encara no estava instaurat molt oficialment, i aleshores ella m'agradaria posar-vos un reportatge que podeu mirar algun dia, que és molt interessant. És l'entrevista que li va fer la Montserrat Roig al programa Personatges de Televisió Espanyola. I doncs sí, és aquest d'aquí. Aquesta, sí. I veureu que com ella va aprendre el significat del 8 de març. Va aprendre al camp de Ravensbrück perquè el 8 de març els avions russos, que ja estaven guanyant la guerra, van fer buits al cel. Escolteu-ho. Així la veureu una miqueta més de més jove. Potser bé. Sí. Ah, no, de 3.000 segons. Ah, d'acord. Intentem que no deixem parlar i recordem sobretot totes les generacions que ho hem hagut d'estudiar els llibres, que ho sapiguem perquè no tornem a passar mai més. Jo penso que nosaltres tenim l'obligació. Primer ser una obligació que ens fem pesats. I hi ha certa gent que quan ens escolten, sembla que sigui amb la consciència, que va ser amb la consciència i ens parem de parlar. Però nosaltres som els testimonis perquè no podem que això pugui passar en cap lloc. I des de ser-ho està passant. I en Xile, en Argentina, en Brasil. Hi ha altres llocs que estan més prop de nosaltres. És que el nazifeixisme no s'ha acabat, no ho ha dit. Continua. Neus, això és el que diu. El que diu un temps és la més generació que ho diguéssim. El temps se'ns ha fet curtíssim, hem cargat milers i milers i milers de qüestions al sac.
Només ja per acabar, podria preguntar-te si, malgrat tot, t'ha quedat algun record agradable de la teva estada al camp. Sí. Precisament el dia 8 de març de 1944, al camp de Montjuïc, uns jugadors soviètics, per si també hi havia alguna diadona, perquè també hi havia, van viure sobrevolar el nostre camp. En aquell moment hi trobaven 15.000 dones. Ens van volar al camp durant mitja hora, amb la deca que casa ens tocava, i ens feien mig en fum, saludant-nos a nosaltres que estàvem fora del món, saludant les dones que lluitaven contra el feixisme, que lluitaven contra les forces del mal, pel triomf també. Llavors van ser aquests soldats soviètics, aquests combatents soviètics, que igualment, com les dones soviètiques soldades del camp, que es van portar tan lluny de la lliçó de tanta moral, aquests soviètics ens van donar una lliçó de fraternitat i de combativitat tan gran que em va aixecar tota la moral del camp. Llavors, no puc oblidar, i aprofito el temps que hi havia aquests soviètics i a totes les dones de tots els camps, que van ser solidaris uns amb els altres, i penso en les dones que van patir aquí a Espanya i que encara pateixen, que encara hi ha repressió, és a dir, que encara no aconseguim l'amnistia, i que aquesta va ser la nostra lliçó. Lluitar per l'amnistia i perquè això no pugui tornar res més. No sabia que li havia passat al seu germà, que també estava a les guerrilles espanyoles, vull dir que ella
la llibertat, no? I és una mica, vull també dir, que, ja, si ho sabeu, no? El doble patiment del poble espanyol, no? Que, vull dir, que es va acabar la Segona Guerra Mundial i Europa doncs, va deixar, no? L'únic lloc que no es va alliberar del feixisme va ser l'Espanya. No? I no sé, bueno, ja voldria moltes coses perquè aquí és molt tard, no? Ja, no sé si és molt tard o si voleu que, no sé, si us ha quedat alguna cosa o per saber o curiositat. Ella quan l'alliberen, doncs ella refà la seva vida a França, li costa molt refer-la la vida, perquè clar, vull dir... Sí, ella torna a la zona del Perigord un altre cop, es troba amb els seus pares, i bueno, i al principi sí que està una mica així més deprimida, però bueno, a poc a poc es va vinculant un altre cop al partit, i això llavors ella doncs, bueno, refà el partit a l'exili, no? es torna a ficar sobretot a la zona de Toulouse, coneix el seu segon marit i marxen a viure a París, a la banlieue de París, a barris de París, i allà coneix el seu segon marit, que és un militant comunista també exiliat, i aleshores doncs, amb ell doncs, segueixen la militància, és a dir, segueixen el que és la lluita antifranquista, no? pel partit, però doncs, deia, porten propaganda del Partit Comunista des de França cap a l'interior, i després doncs, també bueno, fa d'historiadora, no? Fundar totes les associacions de deportats, no? Que ja entra a l'amical de Ravensbrück francesa, funda una cosa que us he explicat, és ella també és fundadora del Comitè Internacional de Ravensbrück, que és un comitè que reuneix encara actualment cada any, no? I són totes les, podem dir ja, clar, són les filles de les deportades, la seva pròpia filla, es reuneixen un cop l'any en un lloc d'Europa i intenten parlar per mantenir la memòria d'aquests camps, que sabeu que aquests camps ara els poden visitar, però molts ja no queda, per exemple, el camp de Ravensbrück, les barraques les van ja totes a terra, doncs bueno, elles intenten preservar la memòria i que es quedi almenys que no es perdi mai de que va existir aquest horror. Aleshores, ella va fundar aquest comitè de la zona de Ravensbrück, va fundar la mica de Ravensbrück aquí, és a dir, va fer el llibre de la resistència i la deportació i va participar tots els moviments polítics de l'època, no? De la transició, que ja us he dit, doncs amb el tema de reivindicacions de Catalunya, amb el tema de contra l'OTAN, per exemple, no? Contra l'entrada d'Espanya a l'OTAN, contra les nuclears, no? Sobretot aquí a prop de la zona, no? Estem aquí, prop d'Escó, i bueno, ella doncs, sempre ja sabeu que doncs, va militar, sabeu, també va estar a Comissions Obreres, des del nivell sindical, al Partit Comunista, i bueno, sempre a totes les manifestacions i a totes les lluites feministes, no? Ella sempre també m'explicava doncs, els 8 de març, no? que anaven a per les rambles, no? I cridaven, no? Eslògans d'aquest estil no? per reclamar el dret al divorci un altre cop, el dret a l'avortament, la penalització de l'adulteri, de la dona, no? Totes aquestes lluites. I fins, bueno, ja sabeu, fins a l'actualitat que bueno, va seguir fins a l'últim moment. I això. Jo crec que... No sé, és que és molt bé. Tens corda per tornar un altre dia. Això. Sí, perquè, per exemple, a mi m'he fet moltes preguntes ja. Heu dit que cap als anys 50 ja torna, o torna els diàmets, això és uns 15 anys després d'haver marxat. Sí, sí, sí. Però es deu trobar, o sigui, deu ser molt interessant el que es deu trobar en aquell moment. Aquí hauria de parlar la Mariona. Encara no havia nascut jo. No havia nascut, perdona, no volia. Però bueno, però tu saps una mica, avui el Miquel, però a veure, a vegades, no, en el poble on neixes, a vegades és un... A vegades també costa que et reconeguin, no? A vegades. I tant. Vull dir que hi ha hagut de tot, no? El poble i en general. Clar, perquè al final... En general, aquí, per exemple, he estat anys a l'arri de... Jo vaig al geriàtric i li explicava amb ella que en venien moltes universitats, que ja no van a Lleida, moltes universitats, i d'aquí ni una. Yeah. Al final, quan ja no podia gaire explicar-ho, em va pujar una de Salou. N'havia vingut d'autocars de jovent i jovent per informar-se i estudis d'estudiants molt bons i tots eren de fora.
i d'aquí de la província de Tarragona ningú quedava al·lucinada que la coneixessin a tot Catalunya, menys aquí a Tarragona. I quan se van decidir els d'aquí a Tarragona, ella ja no podia expressar-se com s'expressava amb els de Girona. Clar, com s'expressava amb els de Girona, ja no tenia la capacitat. M'entens? I dius, com pot ser, no? I Tarragona res, invenient de tot Catalunya. Sí, sí. I és així. Però bé, ella, quan als anys 50 va visitar els familiars dels Guiamets, no? Es troba, bueno, sí. Que hi ha gent que la... Bueno, avui hi ha gent, doncs, que no. A casa meva, ara no s'ho diré per dir, no? A casa meva la van apoyar perquè quan un pare tenia 4 anys, va quedar sense mare, i la Neus i Lluís se'n van a cuidar d'un pare, als 4 anys, no? Portaven al col·legi, li donaven menjar, doncs, perquè un avi va quedar amb 4 fills joves. I la història d'aquí, que la Neus i Lluís van criar amb un pare. No? I sembla que són unes coses, perquè llavors jo he tingut que fer la mateixa vida de gran, no? I, bueno, és la història doncs, perquè va conviure amb ells i un pare, senzillament per això. I llavors també he de dir que era una persona que no era que sigui d'esquerres, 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 per exemple, a casa meva no ho eren, i mai, mai els vam posar, que fossin d'esquerres, no, ja, o parlar si no d'esquerres, no. Era una persona molt senzilla i molt natural. Sí, acceptava tot el que... No imposava. No imposava. Ell era comunista, sentia comunista en el sentit, com us he dit, de la... Però no imposava. No imposava ningú. Sí que potser, doncs, bueno, tenia el seu caràcter, vull dir que era tossuda i era, vull dir, que tenia clara les coses i en un moment una potser algo sectària i això com és propi de comunistes, però... Quan ja començava a recordar, quan ja venia, i la casa era molt vella, no? La gent nova, doncs, vivia a casa meva, no? I les baralles que havia entre mon pare i ell eren unes baralles molt grosses, però al cap d'una hora havien passat. I mai per política. Mai per política. No, era una persona... Però no tenia... Vull dir, amb un caràcter, no? Molt. Potser no la podies fer treure del que ella pensava, no ho sé, però en canvi era afable i alegre i mai era una discussió lletja o no, a més no m'ho tolerar. No, no, no. I aquí mai se va posar, ni amb uns avis ni amb uns pares, siguessin tot que siguessin, no? Ell el seu, els meus mai, doncs ja no posa res. Mai. Sí, sí. Ho acceptava tot. No, no sé. Per experiència, ho he dit. Quants anys està el geriàtric? Mira, del 2010, jo crec, no? El 10, que bueno, és una mica sí. L'estiu que vaig portar, llavors es va caure, tot allò, des del 2010 fins que va morir el 2019. Sí. 9 anys. Sí. Bueno, no sé, us ho busco. Sí. I uns 8. Uns 8 anys. Sí. Sí, sí. Sí, sí perquè quan s'ha morir, nosaltres no sé com vam fundar l'Olimpia. Ah, sí? Ah, sí. Ah, just, just més o menys aquella... Sí. Vale. Va ser... A l'abril. Va ser el mateix dia. Sí, el dia que hi presentàvem en culte del priorat. Sí, sí, estàvem a estudiar concentrats i ens matàvem en un lloc. Era aquell dia. I portava el missatge d'en Joan Manel, a les alumnes. Sí, jo sempre, m'ho havia explicat, però el dia que es va morir la Neus, que no sabíem que... Bueno, perquè jo havia vingut com a veure-la, però semblava que renunciava, estava jo, m'havien demanat, era Setmana Santa, el dia abans de la República, el 13 d'abril del 2019, no? I jo estava a França justament fent una xerrada sobre ella, vull dir, no? Allò de l'única mort, no? Que li preocupava la memòria, doncs a més em va... Bueno, em va agradar molt estar fent això perquè era com mantenir la seva memòria. Ostres. Que casualitat. Sí, sí. Bé, doncs, jo crec que és moment d'agrair a la Elisenda aquest rato tan fantàstic que realment hem viscut.
vius i crec que tots ho hem viscut. Moltes gràcies.